amb les videoconferències, amb aquest nou instrument que posem al servei de l'advocacia i també de les persones que estan internes a la presó, assegurem i posem més fàcil la comunicació entre els advocats i les persones internes en els centres penitenciaris, assegurant d'aquesta manera encara més el dret de defensa i afavorint la comunicació entre l'advocat i els interns. Catalunya, un cop més, és pionera en una qüestió molt important, el dret a la defensa de les persones que per circumstàncies d'aquesta vida doncs, pateixen la presó i, per tant, tindran més comunicació i hi haurà una major facilitat per defensar-se i estar a prop d'ells. Celebrem que això que avui posem en funcionament en el Centre Penitenciari de Preventius de Brians-1 s'anirà extenent durant l'any 2017 i l'any 2018 de tal manera que en els propers mesos estaran tots els 14 col·legis d'advocats de Catalunya i les 9 presons que hi haurà a partir del mes de juny connectades entre elles per poder facilitar la comunicació entre els advocats i els seus clients. Aquestes sales tenen un potencial de 16.000 comunicacions a l'any i l'ús que es faci d'aquestes sales també anirà en funció del coneixement i la difusió que es faci de l'existència d'aquesta possibilitat de comunicar amb els clients per videoconferència que els 14 col·legis d'advocats facin entre els seus col·legiats. Les videoconferències no són el substitutiu de les visites presencials, és un recurs més que es posa a disposició dels advocats i dels interns que assegurarà encara més el dret de defensa i el dret d'assistència dels interns per part d'un advocat. Fer-ho fàcil és una garantia més del dret de defensa.